Hola, bon dia. Avui vos proposem fer un taller. Un taller per a fer-nos un joc. Necessiteu paper de regal o paper que s'apegue per a decorar, un retolador per a marcar, un punxó, unes tisores i un trosset de cordell i una ampolla d'aigua amb el seu tapó. Anem a començar. Amb el retolador marquem en l'ampolla per on hem de tallar-la. I la tallem. Molt bé, ara anem a decorar-la. Jo vaig a decorar-la en paper que tinc de regal. El doblaré per la meitat i aniré apegant-lo per la vora de l'ampolleta d'aigua per a que quede un poc més bonic. Vosaltres, si teniu paper d'apegar, el que tingueu, així, ho farem així. Podeu fer en cartolina alguna flor o alguna papallona. El que tingueu a casa podeu aprofitar-ho. Molt bé. Molt bé, el meu ha quedat així. Ara cal fer un forat a cada tapó per a passar el cordell i fer un nuc. I ja podem tapar la botella. Quan ja tenim passat el cordell, sols queda tapar l'ampolleta d'aigua. I ja tenim el nostre joc. I ajustar el cordell conforme vulguem de llarg. Així queda.